Les orenetes ja són aquí. Acaben d'arribar de les seves vacances a l'Àfrica. Estan molt cansades. Ha sigut un viatge molt llarg, 12.000 quilòmetres volant. Aquí és primavera. L'aire està ple d'insectes a punt per ser menjats i la temperatura és òptima. Només cal posar el niu a punt per continuar les vacances.